Molt bé, Marco. Ja tenim la salsa mare feta. Quina delícia de color, espectacular. Doncs sí, amb aquesta salsa mare podem aconseguir moltes filles, moltes derivades, no? Afegint-hi coses, ara que ja les saps fer, a la teva creativitat, pots donar gust a la maonesa del que vulguis, de gamba, de llagostra, del que vingui de gust, de sobrassada. Ah, sí? N'hi ha algunes que són bastant típiques. Per exemple, aquí he portat les tàperes, perquè amb les tàperes, julivert i pickles, tot picadet, es fa una que té nom, que es diu salsa tàrtara. Amb la clara batuda a punt de neu, si l'afegíssim aquí, tindríem una musselina. I el que te volia mostrar, per exemple, és, vols que tingui un altre color, que m'has dit que t'agradava el color diferent, en podem fer amb el pebre vermell aquest, que fa un aroma, que el sento des d'aquí. I mesclant bé, veus com... De fet, això que acabo de fer, si aquí afegíssim, per exemple, un poc de tabasco o un poc de pebre picant, podríem fer-ho servir per fer una salsa brava, sent fantàstica, genial. El que ens falta és provar-la, veiem si al principi li ha quedat més bé que a l'expert o com ha anat això. Tallarem una mica de pa i així posarem aquí sobre, que no ratlli la taula. Posarem una mica de pa. Tu mateix, vols començar? Bé, gràcies. Ja, provarem primer la meva. Es nota que és bo l'oli, perquè el gust que et queda a la boca és el de la qualitat de l'oli. Espectacular, l'oli. Bueno, prova la meva i jo provo la teva. Ostres, tu, Que per diferent. ser la primera, està molt bé. La textura t'ha quedat perfecta, Perfecta. Delicioses. I la del pebre ja veuràs que la base que té és una mica la mateixa base, però té, bueno, a part un altre color diferent, però segons si vols muntar un plat, doncs pots quedar més divertit i té el gust del pebre. És el meu berenar, no he berenat res. Doncs perfecte. Ai, que bona que és. Deliciosa. I el pa amb aquest pa també és fantàstic. Quina delícia. De debò, Pep, moltíssimes gràcies. M'ha fet molta il·lusió. Avui vespre en faré un altre, crec. Ai, que bé, estic molt content. Gràcies, guapo.